Sabadell va fer un salt en el temps la setmana passada per endinsar-se a l'edat mitjana. Durant tres dies, pastissers, cavallers i artesans de tot tipus van omplir els voltants del mercat central de la ciutat en la 13a edició de Medievalia. Enguany, aquesta fira i mercat medieval ha aplegat més de 80.000 persones atretes per l'edat mitjana i els seus encants. Ens ho estem vivint fantàsticament bé. Hem tornat els anys enrere, a l'època medieval, i ens hi trobem i ho passem molt bé, la veritat. Ens estem divertint molt. Un total de 150 paradetes d'alimentació i artesania van aconseguir que els visitants revisquessin durant unes hores l'esperit del Sabadell medieval. Això també va contribuir a la demostració d'oficis medievals. Picapedrers, pintors, puntaires i vidrers van mostrar les seves habilitats en una fira on tothom podia participar. Per als que encara volien saber més sobre l'edat mitjana, a l'Escola Industrial es podia visitar una exposició històrica de cavallers catalans, que plegava armadures de personatges il·lustres com Ramon Berenguer o Jaume I. Hem agafat 11 dels cavallers que creiem més representatius de tot Catalunya i el que hem fet és intentar explicar a la gent del poble com anaven vestits aquesta gent i la seva vida i sobretot fomentar la història de la nostra cultura. A Medievalia tampoc van faltar lluites entre cavallers, tallers i jocs medievals on podien participar grans i petits i fins i tot danses orientals. Totes aquestes activitats van animar el públic, que recuperava forces després a les tavernes que oferien creps, pastes àrabs i pop a la gallega.